Hola a tots i benvinguts a un nou tema de biologia. El tema d'avui correspon a la segona part del tema de les proteïnes i, per tant, estem en el tema 16.2, els enzims. Recordeu que seguim en el bloc 4. Què veurem en aquest tema? Doncs veurem què és això dels enzims, quin és el concepte d'enzim, quina estructura tenen els enzims, com els classifiquem. No caldrà que ens aprenguem la classificació, però sí saber que cada enzim pot actuar d'una forma i, per tant, cadascun té una funció determinada. I què és això de l'activitat enzimàtica, què és l'equació de Michaelis-Menten, què vol dir això de saturació per substrat, com afecta la temperatura, el pH i la inhibició a l'activitat enzimàtica. Doncs bé, un enzim és una proteïna encarregada de catalitzar una reacció metabòlica, és a dir, és aquella maquinària que utilitza la cèl·lula per dur a terme aquesta reacció metabòlica. Exemple, doncs aquí tenim dibuixada la maltosa, que és un disacàrid. Com ja sabem, tots els disacàrids estan formats gràcies a la unió de l'enllaç O-glucosídic. El nostre cos vol trencar la maltosa. Què utilitzarà? La maltasa, un enzim. La maltasa és un enzim que permet trencar aquest enllaç d'aquí i ens permet obtenir, per tant, dues molècules de glucosa. Fixeu-vos, l'enzim és una eina, no el consumim durant la reacció, sinó que és una eina que ens permet realitzar aquesta reacció. Per tant, poden actuar en petita quantitat i els podem recuperar un cop s'ha donat la reacció. No ens modificaran l'equilibri químic, sinó que més aviat, per tant, el que fa un enzim és accelerar una reacció. Ens permet que aquella reacció es pugui dur a terme. Sense l'enzim ens cal massa energia i, per tant, la reacció no es dona. Molt bé. Com actua l'enzim? Per tant, des del concepte químic, com actua un enzim? Un enzim és un catalitzador. I un catalitzador és una substància que ens permet, ho tenim aquí a l'esquema, disminuir l'energia d'activació. L'energia d'activació és això d'aquí, fixeu-vos, perquè es doni la reacció, aquest substrat necessita aquesta quantitat d'energia perquè es doni la reacció i, per tant, convertir-se en producte. En un estat normal, costaria molt que aquest substrat arribés a aquest nivell d'energia. En canvi, si tenim l'enzim, fixeu-vos, l'energia disminueix. L'enzim, per tant, o el catalitzador, ens permet disminuir aquesta energia d'activació, aquesta energia necessària perquè es doni la reacció i ens permet que la reacció es doni amb molta més facilitat. Aquí tornem a tenir el mateix exemple. En aquest cas tenim el substrat, la glucosa, i els productes, el CO2 i l'aigua. Aquesta seria l'energia d'activació sense l'enzim i mireu com baixa l'energia d'activació amb l'enzim. Molt bé. Veurem que l'enzim és una proteïna globular. Una proteïna globular que té en el seu interior una zona que es diu, com teniu aquí, el centre actiu. El centre actiu és aquella part de l'enzim que fa la reacció. En el cas de l'exemple que us he posat, és aquella part de l'enzim que talla l'enzim O-glucosídic. Fixeu-vos que una proteïna tindrà molts aminoàcids diferents, però només 3, 4, 5 seran aquells que formaran el centre actiu. El centre actiu encaixa perfectament amb el substrat. El substrat és el nostre reactiu. En el cas de l'exemple, tornem-hi, la maltosa. Doncs substrat i centre actiu, substrat i enzim, encaixen perfectament. Quan s'uneixen el substrat i l'enzim es forma el complex enzim-substrat. Molt bé. Com posa aquí, cada enzim catalitza només una reacció o un tipus de reacció. Per tant, els enzims són molt específics. Trobarem alguns que són superespecífics només d'un tipus de molècules, alguns que seran només d'un tipus d'enllaç o alguns que només tractaran un tipus de grup molecular concret. Però el que és segur és que són molt específics i, per tant, fan una funció molt concreta. Com ja hem dit, la substància sobre la qual actua l'enzim és el substrat i allò que s'allibera serà el producte. Quan l'enzim ja ha alliberat el producte, pot tornar a començar el cicle catalític i, per tant, podem tornar a reutilitzar aquest enzim. Molt bé. Com us he dit, la classificació no us l'heu d'aprendre, però tenim molts tipus d'enzims. Tindrem oxireductases, tindrem transferases, hidrolases, liases, isomerases, ligases, etc. Per tant, els enzims fan totes les funcions que us podeu imaginar dintre de les reaccions metabòliques de l'organisme. I la gran majoria d'enzims acabaran amb asa. Ligasa, reductasa, transferasa. Això és una pista de cara a l'examen, per si ens trobem una molècula que acaba amb asa, hem de fer el clic i dir, ei, potser m'estan parlant d'un enzim, potser m'estan parlant d'una proteïna. Molt bé. Com actua un enzim? Doncs fixeu-vos, tenim l'enzim, aquest enzim s'uneix amb el substrat i quan s'uneix amb el substrat ens forma el que hem dit abans, l'enzim substrat.
En aquest punt, quan s'ha format l'enzim substrat, l'enzim sol canviar la seva forma i quan canvia la seva forma, transforma el substrat i un cop ha transformat el substrat, allibera els productes, que és el que s'ha format a partir de la modificació d'aquest substrat. Molt bé. Factors que poden interferir en l'activitat enzimàtica. Per una banda, la temperatura. Hem dit que els enzims són proteïnes i la temperatura afecta les proteïnes. Recordem que les proteïnes tenien ponts d'hidrogen, que un augment de temperatura trencava aquests ponts d'hidrogen, per tant que desnaturalitzava les proteïnes, que perdien la seva estructura i finalment perdien la seva funció. Doncs si un enzim és una proteïna, li pot passar exactament el mateix. Existeix una temperatura òptima per al funcionament dels enzims i existeix una temperatura òptima per a l'estabilitat de la proteïna. Aquesta d'aquí serà la seva temperatura òptima, aquella en la que funciona més ràpid. Abans funcionarà més lent, més endavant començarà a perdre la velocitat i de fet la seva funció. Per què? Perquè ens hem carregat els seus ponts d'hidrogen. Si hem trencat els ponts d'hidrogen, hem perdut estructura, hem perdut funció. Un altre factor que pot afectar l'activitat enzimàtica seria el pH. Recordeu que el pH és el nivell d'acidesa. Ara, el pH no afectarà totes les proteïnes per igual. Per què no? Doncs perquè cada proteïna, cada enzim, actua en diferents parts de l'organisme. Sabem que nosaltres estem a 36 graus aproximadament a tot el cos, però no tenim el mateix pH a tot el cos. Un és el pH de la pell, un altre és el pH de la sang, un altre el pH de les mucoses o el pH de l'estómac. Exemple, què tenim aquí al gràfic? La pepsina. Fixeu-vos, la pepsina és un enzim que tenim a l'estómac. I quin és el pH òptim de la pepsina? Doncs entre 1 i 2. Per què entre 1 i 2? Doncs perquè actua amb un medi, que és el de l'estómac, molt àcid. Penseu que a l'estómac hi tenim àcid clorhídric, que és un medi superàcid, amb un pH molt baix. Per tant, la pepsina ha de treballar molt bé amb pHs àcids, que seria aquest d'aquí. L'arginasa, al contrari, actua molt millor, té el seu pH òptim a 10, que és un enzim que es troba, per exemple, al citoplasma cel·lular. Per tant, cada enzim tindrà un pH òptim depenent de la zona on actuï aquest enzim. Què és això de l'al·losteria? L'al·losteria és el control de l'enzim. Els enzims normalment tenen un centre actiu, però trobarem enzims que tenen més d'un centre actiu. Anomenem aquests enzims enzims al·lostèrics. I a més de tenir més d'un centre actiu, tenen un endoll, tenen un interruptor, millor dit. Un interruptor que els permet activar o inactivar la funció o l'activitat d'aquest enzim. Aquest interruptor és la zona al·lostèrica, la zona reguladora. I en aquesta zona al·lostèrica s'hi pot introduir una molècula que ens controlarà l'activitat de l'enzim. És a dir, fixeu-vos en aquest enzim d'aquí. Aquest enzim d'aquí té una zona activa, que és aquesta d'aquí, on es col·locarà el substrat, però a més té el lloc al·lostèric, que és aquest lloc on es col·locarà el regulador. Aquest d'aquí és un regulador negatiu, per tant, si es col·loca el regulador, s'inactivarà el meu enzim, o pot ser que sigui un regulador positiu. Per tant, només funcionarà l'enzim en el moment que el regulador estigui a la zona al·lostèrica. Control negatiu, control positiu. I a part de l'al·losteria, trobem un altre factor que pot influir en l'activitat enzimàtica o en la cinètica enzimàtica, que són els inhibidors. Els inhibidors són molècules que inutilitzen el meu enzim. Ho pot fer de dues maneres. O bé l'inutilitzen perquè competeixen amb el centre actiu, és a dir, seran molècules que es col·locaran en el centre actiu i impediran que s'hi col·loqui el substrat. Això seria un inhibidor reversible o irreversible que es col·loca dintre del centre actiu. Irreversible en el cas que no surti mai, reversible en el cas que al cap d'un temps surti. I després tindrem els no competitius, que seran aquells que en comptes d'interferir, en comptes de col·locar-se en el centre actiu, el que fan és col·locar-se en la zona al·lostèrica, en la zona reguladora. M'inhibeix l'enzim, però no col·locant-se en el centre actiu, sinó col·locant-se a la zona reguladora. Això és tot, moltes gràcies i fins la propera.